12.000 casos a l'any per a 12 jutges és la càrrega de feina que han arribat a assumir els magistrats del Tribunal Constitucional, segons el seu exvicepresident, Eugeni Gay. Ell considera que es fa un ús abusiu de l'alt tribunal fins al punt que s'ha arribat a col·lapsar, i més tenint en compte que només un 2% de les sentències són a favor del recurrent. Donar-li una feina que es podria resoldre sense necessitat d'anar-hi sí que és una certa irresponsabilitat. Treure's les puces de sobre, de dir, jo no vull prendre aquesta decisió, he fet aquesta llei perquè crec que m'interessa per als meus electors o per al meu d'això i que quedarà bé, però, escolta... Eugeni Gay qualifica d'exagerat l'interès de la societat respecte del que es debateix dins el Constitucional. Diu que estan sotmesos a una pressió mediàtica que podria arribar a afectar-ne les deliberacions. Gay va participar en la de l'Estatut català i va fer un vot particular a la sentència, posicionant-se a favor de la pluralitat d'Espanya. Es va instrumentalitzar absolutament el Tribunal Constitucional per una raó molt senzilla, perquè pràcticament tots els magistrats van ser recusats. Vam rebre pressions de tots els mitjans de comunicació sense exclusió. Ara exerceix d'advocat, però va ser magistrat del Constitucional entre el 2001 i el 2012 i va ser-ne el vicepresident el darrer any. Diu que és necessària una reforma de la Constitució per modificar aspectes com la divisió territorial espanyola. No són iguals totes les comunitats autònomes, ni en extensió, ni en tradició, ni en història, ni en llengua, sí en igualtat de drets. Sempre, diu, des del consens, assegura que aquesta és la base de la democràcia.